Que us en recordeu? Mira, què va ser, dijous o divendres que vam comptar quants dies faltaven? Dijous ho vam comptar junts, oi? Que volíeu saber quants dies faltaven pel dia de Nadal? Soc l'Elga, mestra d'educació primària. Aquest any tinc nens de primer i segon. I el meu camí fins a arribar aquí a l'escola ha sigut una mica incert, no? No sabia que seria el lloc on al final encaixaria, on acabaria sentir-me realitzada professionalment. És el 19. Demà te l'hauràs d'apuntar aquí. Però, mira, l'hem de tancar, la rotllana? Hola, soc l'Aida Puig, soc mestra d'educació infantil i aquest any estic fent de tutora d'un grup de 18 nens d'entre 4 i 5 anys. Tot just ara és el segon curs que hi soc, però sí que és veritat que abans vaig estar 4 anys fent de balladora, que m'ha ajudat molt a agafar molts hàbits, a veure moltes coses que passaven a l'escola i anar-ho incorporant a la manera de fer, de ser mestra d'ara mateix. Per què ens falten 2 dies? Potser l'encàrrec més important dels mestres i de l'escola seria aquest d'acompanyar el creixement de les persones. Els nostres nens i nenes formen part d'una família, formen part d'una societat i, per tant, acompanyar-los en el seu creixement individual, però també com es va construint a nivell col·lectiu, el viure en comunitat, el respectar-se uns als altres, en comprendre les diferències, doncs és un dels aprenentatges que els podem donar més importants per la vida. 16 i 16. Ja tinc una idea. Primer podríem fer 16 i com que ja en tenim 16 ha anat 16. Soc la Clàudia, soc psicòloga i ara estàvem amb el Gerard dedicant una estona a un espai de lectura. És un espai que dediquem tots els dies de la setmana perquè els nens i nenes puguin passar a llegir i desenvolupar aquesta habilitat lectora. La funció d'un psicòleg o una psicòloga a l'escola és molt ampla. L'objectiu principal seria com fer de nucli i d'unió entre mestres i nens i nenes, no? Detectar com necessitats i poder ser el pont entre la mestra, la família i una mica com crear aquesta xarxa i aquest espai en què el nen i la nena es pugui desenvolupar de forma còmoda i poder treure el millor de cadascú. Exacte, la Maria primer és d'observar. Ella amb això sí que es mostra prudent, intenta copsar molt com és cadascú i ara ja la veiem molt còmoda, mostrant-se molt com és ella i molt entregada amb el grup, amb les relacions i vivint-ho tot d'una manera molt enriquidora. A casa la veiem molt en la línia que tu dius, no? Jo recordo que de molt petita deia que volia ser mestra i ho tenia molt clar i els meus pares sempre m'ho diuen, que jo sempre havia dit que volia ser mestra, però bueno, és una cosa que quan arriba el moment pots seguir-ho o no, i en el meu cas vaig seguir, suposo que de l'experiència tan agradable que havia viscut aquí a l'escola. Molt bé, i has d'agafar el rotulador negre. A la facultat és veritat que t'ensenyen moltes coses, a les pràctiques que fas des de la universitat també, però quan et trobes davant d'un grup que has de gestionar, que has d'ajudar-los a que es facin preguntes, a aprendre, a provocar-los situacions i contextos que els ajudin a aprendre moltes coses, crec que és quan te n'adones de la importància de ser mestre. Què et sembla si féssim quan fem espais, que puguin triar el que vulguin, que puguin anar aquí al cavallet o a dalt, si volen mirar llibres o aquí pintar, com vulguin. Sí, perfecte. Bueno, que vagin decidint una mica què volen fer i que puguin provar diverses coses. Soc la Núria Mates, soc especialista en artística aquí a l'escola. Jo vaig estudiar Belles Arts, suposo que això va venir donat per una part per l'escola, jo sóc exalumna de l'escola i aquí sempre l'art ha tingut un paper bastant important. Una de les feines que tenim com a mestres és aquesta, no? La d'integrar aquests llenguatges artístics, en aquest cas aquí seria més el llenguatge plàstic, els processos d'aprenentatge que es van donant a l'escola, no? Perquè d'alguna manera ens donen altres possibilitats per explorar i també ens donen l'oportunitat de tenir altres mirades sobre el món, no solament el món en què vivim, sinó del món en què formem part, no? Molt bé, doncs estem a la classe dels nois i noies de 5è i 6è. En aquest moment no hi són perquè és el seu dia de bosc i és el lloc on, a partir de tenir-hi aquestes vivències i experiències directes, actua de motor per tots els projectes que després sorgeixen i fem créixer un cop estem aquí a l'escola.
És un projecte de bosc que va encaminat a poder fer aquest retorn a la natura, al medi que ens envolta, i nosaltres pensem que l'escola és permeable i, a més, el més oberta possible, perquè tot el que ens envolta és el que fa que puguem investigar.